Aman Calderó, secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima de Catalunya. Bon dia. Molt bon dia. La decisió de les juntes de tractament hauria pogut arribar abans? Bé, com vostès saben, des de la classificació inicial que es va produir, hi ha 6 mesos de termini, que és el que marca la llei i el reglament, per fer aquesta revisió de grau. Per tant, el dia expirava el 9 de juliol i avui s'han pronunciat les 3 juntes de tractament. Tant dirien que estan dintre del termini de 6 mesos. Per tant, tècnicament sí que hauria pogut arribar abans. Bé, sempre els equips tenen la potestat de poder-ho fer abans o poder-ho fer fins al límit dels 6 mesos. El que és important és que quan ho facin puguin avaluar doncs, els objectius que es varen marcar en la classificació inicial i en base a aquests objectius, doncs, evidentment, doncs, fer una proposta de progressió o de manteniment, en aquest cas ha estat de progressió de grau, basada doncs, en tot el tema que s'ha valorat de l'itinerari que han seguit en 100.2, en alguns casos de permisos de sortida, però bàsicament sobretot amb els objectius que han complert, de les activitats que han complert dintre del centre penitenciari i després en 100.2 ja a l'exterior, tant laborals com de voluntariat. I ara li preguntaré el contrari. Pot ser que hi hagi molta gent que la consideri, i li pregunto a vostè també, si aquesta no és una decisió precipitada, o deixi'm que li digui d'una altra manera, poc habitual, tenint en compte la durada de les penes, que va entre els 9 i els 13 anys. No, no és que sigui poc habitual. És a dir, és una decisió que els professionals de la Junta de Tractament han de prendre durant aquests 6 mesos i, per tant, no és precipitada en cap cas. És a dir, és una decisió que legalment han de prendre durant aquests 6 mesos. I així ho han fet. Plena confiança en el treball tècnic, aquí estem amb una proposta evidentment tècnica, plena confiança en el treball tècnic dels professionals que formen les juntes de tractament i aquesta és l'avaluació que ells han fet dels objectius que varen marcar en la classificació inicial. Això és molt important, és a dir, aquest és un procediment estrictament tècnic, la proposta la porten a terme doncs, els equips multidisciplinaris dels mòduls i la Junta de Tractament i l'eleven al servei de classificació de la Secretaria de Mesures Penals. Aquest servei de classificació també a nivell tècnic, 10 juristes i psicòlegs valoren aquests informes dels professionals dels centres penitenciaris per donar-hi coherència, per donar-hi homogeneïtat i en definitiva doncs, es pronuncien des d'un punt de vista molt tècnic com es fan amb tots els interns i les internes dels centres penitenciaris de Catalunya i d'altra banda com marca la Llei Orgànica General Penitenciari i el Reglament Penitenciari. No té res d'excepcional el que es pugui fer aquest plantejament. Evidentment la classificació en tercer grau no hi ha cap requisit ni de la quarta part ni temporal. I hem de tenir molt present, quan la pregunta que vostè em feia, hem de tenir molt present que els interns i les internes de qui estem parlant porten més de 2 anys i mig a la presó, en alguns casos gairebé 3, i per tant doncs, aquest temps, evidentment, és un temps que compta a l'hora també de valorar doncs, el compliment de la pena. No sé si sentia el que deia... Sí, hem de tenir molt present que el tercer grau... Digui. No se sent bé? Sí, perfectament. No, dic, també hem de tenir molt present que el tercer grau és una forma de compliment de la condemna, és a dir... Hi ha primer, segon i tercer grau, i el tercer grau és una forma de compliment amb semi-llibertat que està, evidentment, sotmès als controls dels professionals i al compliment dels objectius que, òbviament, doncs, en la classificació inicial es van marcar i que l'equip de tractament doncs, va avaluant periòdicament. La classificació és un procés dinàmic i en aquest procés dinàmic doncs, es va avançant o a vegades retrocedint en alguns casos, també. No? Quan pronostica que podrem veure els presos ja fora de la presó i, per tant, quan s'aplicarà, es començarà a aplicar aquest tercer grau? Vostè ja deia abans a la roda de premsa que aquest cap de setmana no, però el que ve potser sí. Hi ha temps per fer-ho d'aquí a 10 dies? Miri, nosaltres de manera molt seriosa hem de dir que la llei i el reglament marquen un període de 2 mesos, que és el temps que té el servei de classificació per valorar els informes dels diferents professionals. Per tant, cal fer aquesta feina ben feta. Nosaltres tenim 2 mesos, termini que evidentment doncs, no hi arribarem, i per tant el que nosaltres intentem fer en tots els casos és anar el més ràpid possible a fi i efecte doncs, de donar compliment a la resolució el més ràpid possible. Per tant, si poden ser 2 setmanes o 3, doncs no seran 4. I evidentment els tècnics del servei de classificació han de fer la feina de manera doncs, rigorosa, independent, sense pressions, i per tant no podem
comprometre'ns a que sortiran una setmana, dintre d'una setmana, perquè això evidentment doncs, estarà en mans d'aquests professionals, que el que és important és que facin la feina tècnica doncs, de manera correcta, com sempre fan en tots els casos. Senyor Calderó, secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima de Catalunya, moltíssimes gràcies per haver-nos atès.